com tots sabeu, la rivalitat i els castells van agafats de la mà, van estretament lligats i sobretot si pensem en el fet castellavallenc. L'any passat, per a Santa Úrsula, se va produir la millor actuació de la història. Se van veure dos castells espectaculars, carregats, el 3 de 9, net, primer per la colla vella, després per la colla joves. I tot això faria pensar que la rivalitat va arribar a un moment culminant. Però, en tot cas, al llarg de la història, de moments de rivalitat màxima entre les colles vallenques n'hi han hagut diversos. M'agradaria comentar-vos o explicar-vos una miqueta del que va passar fa just 200 anys a la diada, a una activació castellera del 1819, on les dues colles també van aconseguir per primera vegada un castell de 8 pisos. I us llegiré un fragment. Diu: "Hubo un baile que llaman de valencianos y que había dos partidos, uno de labradores y otro de menestrales, en hacer torres o castillos. Y cuál de ellos lo haría más alto, y que el señor baile, temiendo que no hubiese riñas, mandó que no hiciesen castillos por la tarde del domingo 18 de julio, de cuyas cabezas principales de estos partidos no tiene noticia alguna, y presume que el señor baile mandó suspender las torres o castillos, porque fue público en esta villa que los menestrales que bailaban hicieron la torre de 8 estados, y que los labradores danzantes se empeñaron con el mayor conato en que les habían de igualar, como en efecto tiene entendido el testigo que lo lograron". En definitiva, fa 200 anys se va produir una actuació castellera, les dues colles van rivalitzar per assolir els 8 pisos, les dues colles ho van aconseguir, a diferència del que va passar aquest any passat, on les dues colles van tindre motius de celebració. Fa 200 anys se van produir uns assassinats i a dos pagesos de l'entorn casteller, i com a conseqüència les autoritats municipals van prohibir a la colla dels menestrals fer castells avall durant 15 anys. Tots els detalls els podeu trobar al llibre Els orígens del fet casteller, del Ball de Valencians als Xiquets de Valls, i m'adonarem que la rivalitat és una cosa que està molt, molt introduïda dins del món casteller.